El que més m'ha impressionat de l'institut és quan vaig arribar el primer dia. Estava tot ple de nens i nenes de tots cursos. Jo estava amb els meus amics de l'Horta Vella, però quan va començar l'insti no va ser tan divertit. Quan vaig arribar a l'institut em pensava que seria molt més difícil que al CEIP carreter-se. L'institut canvia molt del col·legi. Diferents mestres per assignatura i l'ús dels portàtils. Et posaven deures i havies d'esperar-te a que acabés la classe per passar a l'altra. I tenies 5 minuts per a posar la motxilla a la taquilla i anar a l'altra classe o al pati. Tenia ganes de començar les classes per a veure com eren, però em pensava que tindríem molts més deures i més exàmens, que els temes serien difícils i em pensava també que les classes serien una mica avorrides. El que crec que ha canviat més ha sigut l'educació física, ja que al col·legi fèiem un recorregut que ens pensàvem que era massa i ara m'adono de que no és res en comparació al que ens fan fer a l'institut. Ara gairebé ja portem un mes i ens sentim com si portéssim anys. Però ara he canviat d'opinió. Em sembla tot diferent, al contrari del que abans pensava, així que m'agrada molt.